Molt bé anar a buscar, però això es tradueix en hores i hores de lectura. Tens un Google Docs? O sigui, necessitem, perquè Clar, pensàvem, clar, és que saps vale. Allò aterrem-ho, no? Sí, la logística de poder agafar coses que venen de tants llocs diferents, ajuntar-les, no? Jo m'imagino que en realitat has de ser la reina de l'ordre. És que si no, no... Se n'aprèn, de lo de l'ordre, i no és, jo no diria que sigui com el meu atribut principal, ni molt menys. També tinc la sensació que, i això ho dic sovint, que jo treballo molt amb metodologies de l'art, i no, que té molt a veure amb el fet d'haver estudiat Belles Arts, i que, de fet, doncs jo vaig estar gairebé 5 anys, no?, aprenent, sobretot, a desenvolupar projectes, o sigui, a fer el que estic fent. I llavors, a mesura que ho fas, tu vas com afinant les teves tècniques i afinant la teva manera de fer. Tinc Google Docs? Sí, moltíssims, i a més amb noms diferents, i allò, i com barrigabarreixos absoluts de coses que hi vaig abocant en diferents moments. Jo prenc notes sempre.